sentiment, manera de viure, passió. Moltes són les paraules que se'ns venen a la ment quan ens preguntem què són les falles per a nosaltres. Però, sens dubte, l'expressió més gastada per tots pot siga una sensació inexplicable. L'Espolí hem tingut el plaer de parlar amb un grup de fallers de Socarrels, d'eixes persones que no poden viure sense falles. Una persona de cada comissió del nostre poble ens conta com és l'experiència de pertànyer a una falla durant molts anys, alguns d'ells inclús des de naixement. Com evoluciona una comissió fallera, quines coses han viscut dins d'ella i, com no, què són les falles per a ells. En el 75 que es comença la falla, jo aquest any vaig ser, en el 75 vaig ser de la famosa plaça del Caudillo. Després, ja en el 76, quan ja muntarem ací, ja me'n vaig vindre ací. En el 77 vaig ser fallera major infantil. En el 88 vaig ser fallera major. En el 2017 vaig ser padrina. En el 2018 fallera major. Altra vegada, després de 30 anys, diferent totalment. I després, ara ja estic hasta acá, hasta ací. Estic en la comissió de la falla i estic en junta local. La meva trajectòria va ser fallera major en el 92 i fallera d'honor en el 2004. L'únic que passa que me vaig quedar en estado després d'inici març, crec que me vaig quedar en falles, me quedaria. I ja me vaig tenir que deixar i va continuar Maria Navarro sent fallera d'honor, perquè jo ja no vaig poder continuar. Tinc dos fills que han sigut president i fallera major infantil allí en la falla i la meva filla ha sigut fallera major infantil del poble. Allí en la falla, en Tres Moreres, que és una falla molt familiar, i sí, n'hi ha junta, estic des de la junta i tot, des de ja fa molts anys, però jo ho fem tot. El primer any i el segon vaig ser fallera normal, encara que jo participava prou en totes les coses que jo sempre he intentat ajudar on he estat en lo màxim, en lo que puc i en lo que sé i tal. Entonces jo participava prou, jo m'oferia i me buscaven i tal. I després de 2 anys, el president, que era Marcial, en aquest moment, va vindre un dia a buscar-me i me va dir que li agradaria que formara part de la seva junta. I jo vaig dir que sí, i des d'entonces fins ara estic com a membre de junta de la comissió. Pues mira, jo estic en la falla des que comença la falla. En l'any 79 va inaugurar esta falla i anàvem buscant gent, els que crearen la falla, anàvem buscant gent pel barri i jo porto des d'aquest any faller. He sigut president infantil, no me deixen ser president major perquè es trastornaria a tots, però bueno, bé. Jo estic sobretot en el tema de les presentacions, creant el que és l'escenari, muntem en un grup de gent i som els que fem l'escenari, fem el musical des del grup de teatre de la falla i és la meva funció principal dins de lo que és la junta. Jo soc fallera des que vaig tindre 3-4 anys, o sigui, soc 40, de tota l'existència de les falles, com aquell que diu. 3-4 anys tampoc, jo soc del 73 i la falla es fundà 4 anys després de néixer jo. Però 5-6 anys, la meva germana és des que eren menudes, en fi, portem una trajectòria de 40 i pico d'anys seguint fallera. Quan vaig començar en el tema i em vaig ficar en junta era vocal, vull dir, el que passa que cada vegada t'involucres més, cada vegada creixes més, coneixes més, estàs més dins de la falla, la gent major va donant pas a la gent més jove i vaig començar seguint, vaig arribar a ser vicepresidenta, ha sigut tesorera, ha sigut, en fi, encarregada de xiquets, ha sigut fallera major infantil, ha sigut fallera major, després va ser fallera major del poble, cor d'honor, en fi, ja no me quedo. Van apuntar quan es va fundar la falla, que tenia 3 anyets, i des d'entonces he sigut fallera de la falla. Quan ja vaig tindre edat, ja majoreta, ja me vaig clavar en la junta i vaig començar a estar dins i m'encanta, ja me vaig agarrar, ja era una locura tot. Les reunions així, allà, que m'ha clavat molt, la veritat. I així d'allà, el cuquet que sí, seria fallera, sigues fallera, i al final, perquè jo no ho tenia en el cap, la veritat, i al final, fallera major. En el 94 va ser fallera major. I així va ser en l'acord,
I així pues, vas continuar en la Junta. I així també, pues, a la llarga dels anys també, i el cuquer de fallera major de la ciutat. Veig tu, i ara el fallera major de la ciutat no series, no representaries, és el que te falta, el que t'agrada, i pa amunt, pa avall, fallera major de la ciutat. I això, i ja vas continuar també sent de Junta. I la veritat que m'agrada, és que m'agrada, ho porto dins. Pues res, jo me apuntarem el primer any que se crea la falla, ens apuntarem en octubre, o sigui, ja passarem les primeres falles així, forme part de la Junta, i bueno, pues ara mateix pues, formem part un poc pues, de les compres, les festes, és de lo que més el que han carregat. Bueno, pues jo vaig ser fundadora de la falla, en abril se va fundar la falla i vaig ser la primera fallera major. Des de sempre he estat en Junta, vaig ser primer vicesecretària, després vaig passar a secretària i ara a dia d'avui estic de secretària de Junta local. Jo de menut era fallero i tal, però me ho vaig deixar i al casar-me, perquè la que ha sigut fallera i és la meva dona. És quan vaig entrar a treballar en la falla i de cachondeo pues, vaig entrar en la Junta. I de cachondeo als 2 anys o això, agarré la falla de president i ahí estem, peleant. Falleros. Començarem en l'any 88, que era Lucrecia Fallera Major Infantil, i a l'any 89, i a l'any 90 el meu germà va ser president infantil. Jo vaig ser fallera major en el 2003, se m'ha quedat l'espineta de ser fallera major infantil, però finalment pues, me guardaré el regal per quan vaig ser major. I la veritat que encantada de la vida de ser de Cabanilles, d'haver sigut fallera major, i he fet moltes altres coses. Sempre he participat en tema cabalgates, preparant coreografies i després el grup de dansa Cabanilles de lo que era els xics, les coreografies les muntava jo i els ajudava a preparar les actuacions. Ahí estaguerem uns quants anys, almenys 7 anys, estaguerem fent balls que al final, pues, com en altres falles, tots estem esperant el teatret o tots estem esperant la part està més graciosa, pues en Cabanilles esperava els xics de Cabanilles. Jo tota la vida he sigut una altra falla. De fet, la meva filla ha sigut fallera major infantil i jo en aquesta falla estava supercontenta i superbé. Per motius de que els pares se ficaren mals i hospitals i pitos i flautes, mos ho tingueren que deixar. I estagueren una temporada que no foren. Doncs quan vaig anar a tornar-me a apuntar, va ser quan va faltar el meu home, entonces se va quedar. Entonces, no tenia idea de falla on me n'anava. Entonces, on estaven els amics de quadrilla de tota la vida, pues és on em vaig anar. Estic en Junta, soc la que porta el tema de les rifes, els sortejos i tot això. I la veritat és que per mi la falla és la meva vida. Una falla sempre està en continu moviment, adaptant-se als temps que corren i creixent sense parar al costat dels seus fallers. A veure, cada membre de Junta es designava uns quantes cases perquè t'encarregades d'anar a guardar les cotes, repartir les rifetes. Antes jo s'ho feia tot a peu i cada un s'encarregava, si n'hi havia 50 cases, a repartir i 6 a 10 cases. I a Bolleta igual te tocava una casa que vivia en el terrassa, l'altra que vivia així, l'altra que vivia... I te pegaves el pateo de si ell volia cada 2 mesos anar a cobrar-li un poquet, tenies que anar a traient-li poquet a poquet, paguen quota, paguen... Era un faenón, antes era un faenón hasta allà, ara és tot més simple, tot pel banc, tot pel... jo què sé, ha anat tot evolucionant de quan era el primer, que potser també era més contacte en el faller, més tot, ja coneixies més els falleros, perquè els veies més durant l'any per cobrar-los, per dur-los la rifa, per dur-los el tiquet, per dur-los... I ara esto més, jo què sé, l'arrel meu més gelat. Pues ha evolucionat molt perquè en principi la Junta érem els que ens encarregàvem de tot, els que preníem les decisions i con el conseqüent dels fallers n'hi havia contents, n'hi havia que no. Doncs la falla ha evolucionat perquè ara la falla són tots una. N'hi ha una Junta directiva per prendre unes decisions, però quan se té que votar alguna cosa, se té que fer alguna cosa, se compten tots els fallers. A veure, esta falla va començar amb molta festa,
La gent que se va apuntar el primer any, ningú havia sigut fallero. Entonces, els poquets que havien sigut falleros no veiem que això se portava com una falla. Encara que tots tenien ganes de festa, era més una festa nocturna que una festa de falles, de dia, de despertar, de passar carrer, pues, de lo que porta totes les falles. Així era més pues, festa de nit, perquè també era gent molt jove i gent que no havia sigut mai fallera. I poquet a poquet la gent s'ha donat compte que les falles són festa de dia, són despertades, són vine a almorzar al casal, es passar carrers, dinar i festa dins del casal, no en els bars. Entonces sí que s'ha notat molt que la gent ja col·labora més en el tema de falles. Nosaltres presentarem el primer cens i érem 52 majors i a dia d'avui entre majors i xiquets som 497. La meva falla és que ha evolucionat molt, ha pujat molt, ha baixat molt, sempre han tingut ahí una balança molt rara. Nosaltres érem 45 persones i un dia estem, això no pot ser, això tenen que vendre tot, tenen que desaparèixer i tal. I una persona que ja no està en la falla i jo m'ho ficarem a cavilejar. I he dit, anem a fer un barracó i el plantem al mig del carrer. Entonces cabrem 200 persones. Ai, però si no són tan dic, anem a convidar a la gent que vinguen en el bocadillo i nosaltres paguem els gastos. Entonces coneguérem també al de les llimonades de Polinyà del Xúquer i aquell, tot el que era llimonades, mos ho donava donat. Vam tindre prou d'amistat i ho aconseguirem. Entonces mos costaven els sopars, mos costaven 4 pessetes. Venien els xiquets, venien els pares, què passa? Si a un xiquet el piques, al pare, pare, jo vull ser fallero, pare, jo vull ser fallero. A l'any següent eren 100. I així nosaltres pujarem la falla. Convidant a la gent del barri, als amics, al veí, al company de la faena, i és explicar-les la falla, però perquè la visqueren. I així és com pujar la nostra falla, altra vegada. Les falles es nutreixen de les noves idees i adaptant-se als nous temps. Però per a que siga possible una evolució, és imprescindible recordar i ser conscients del que ha sigut la falla en el passat. Mira, antes fem molts playbacks, fem playbacks a nivell provincial, nosaltres. Ara, per exemple, veus presentacions que lloguen el que és l'espectacle. Això ho fem nosaltres ja fa 25 anys. Anàvem llogats a altres falles d'altres pobles, inclús a comunions i bodes. Hem estat 2 vegades en Formentera. Són coses que antes se feia, ara ja no. Anàvem d'excursió, anàvem d'acampar, tots els xiquets, els més majors, fins a 25-30 anys. Fem un acampat per tota la gent des de 5-6 anys fins a uns 30 anys. Algo que recordo molt com a comissió és el treball dels disfressos. Nosaltres hem sigut una falla que sempre anàvem a buscar el premi de la cabalgata i era molt tradicional fer disfressos de paper. Disfressos en els que així venies i te passaves tota la setmana o 2 setmanes fent tratges de paper de diari, fent, per exemple, el meu any érem uns cisnes de paper de mesuretes de magdalenes, o un altre any que era paper de seda i paper d'este transparent en boletes de plata. Han sigut disfressos molt elaborats, tot de material reciclat, que avui estaríem super de moda, i això ha sigut molt característic, aquesta manera de fer les coses. També arriba un moment que la gent ara no té el mateix temps que tenia abans. Entonces, arriba un moment que diguérem, o són 4 per la cabalgata, o optem per facilitar i deixar d'elaborar tant els disfressos i que participi més gent en la falla. I ha sigut una manera de que la comissió s'ha ficat a fer pinya i ha dit pues vale, anem a fer un altre tipus de disfraç més facilet, més de carrer i anem també a ballar i a passar-nos-ho bé, que al final és el que compta. És com totes les falles, n'hi ha temporades que es pega per anar i n'hi ha temporades que no. Són coses que han tingut que llevar. Però aixina d'importància de dir que han fet de sempre la Bunyolà, que tingueren que deixar-la i ara l'han retornat a... I el mercat? I el mercat medieval, però el mercat medieval ja no ha sigut qüestió de nosaltres. O sigui, per nosaltres seguiríem fent-ho. Ha sigut per motius de papeleos i de coses que te demana l'Ajuntament
que no podem arribar a això perquè te demana protecció civil, te demana... i nosaltres no podem arribar a tant. Sincerament, sí que n'hi ha coses, com eren els musicals, que nosaltres ens volcàvem molt en els musicals, a nivell de que fem musicals, veníem en traes, és una cosa que sí que tire de menos. Si la gente se anima, hostia, claro que se podría recuperar. Si la gent no s'anima no pot recuperar res. És igual com en la situació que estem avui en dia, s'avorrà moltíssima gent. Ojalà a la setmana que ve s'apuntarem tots a treballar. Podries fer moltes més coses, indistintament de que la situació que estem ara, que això és comprensible. Però que recuperar-se coses, claro que sí. I millorar coses, claro que també. Molts són els moments que marquen la trajectòria de les falles, tant els bons com els més dolents. Uns ens fan gaudir de la festa i dels altres sempre s'aprèn per millorar-la. Realment farà 2 exercicis, si no recorde mal. Va ser un any molt, molt dur per la falla, perquè nosaltres sempre som una falla molt xicoteta, de pocs fallers. La cota no és molt alta, nosaltres no fem rifes, no estem obligats a la loteria, entonces depenem de les cotes dels fallers. I va ser un any que se va borrar prou gent de la comissió. Entonces tenim un pressupost molt ajustat, molt. I arribar a falles va ser molt dur, ho vam passar molt mal, de veres. Els membres de Junta van patir moltíssim per poder quadrar números i arribar a aquest dia. I realment arribarem el dia de Sant Josep i passarem i farem la reunió abans de la Junta General, van treure comptes i la veritat és que ens vam aplaudir tots perquè després de lo mal que ho havíem passat, havíem superat aquest any. Jo crec que serà, llevant del tema Covid, perquè això és una altra circumstància, jo crec que serà dels més durs que ha passat aquesta comissió i que puga passar en temps. Per mi el moment més dur era quan jo comenci a entrar de president, que eren 45 persones. No tens diners per res, els gastos són els mateixos. Sigues 70 que en sigues 40. Tens que pagar un alquiler, tens que pagar un monument, tens que pagar unes festes, és molt distint i molt dur. Jo he tingut que anar plorant a empreses perquè me subvencionaren la falla. Jo arribé a poder aconseguir que una empresa me pagara una falla, si no jo no hauria pogut treure la falla abans. Jo no, l'equip que érem entonces. I això ho vam fer nosaltres, anar a plorar a la gent. Sí, Roín, pues això, l'any de la Riua jo era encara menuda, però recordes que va ser, ho recordes molt vagament, però recordes moments molt durs també, com enguany, com aquest any de la pandèmia i l'any que se va quedar el casal. Moment roïn, però també tragueren la part bona, perquè totes les falles se volcarem molt en que anarem a sopars al seu casal, que passarem les falles en els seus casals. Vull dir que dins de lo roïn que va ser, també va ser bo. Però un moment dur va ser quan ens quedàrem sense falla i ens anarem a la merda tots, perdó. I aquest any va ser un any trist i bueno, pues els representants són els que més estaven un poc més els menuts que els majors, que els majors ho assimilem un poc més, però els menuts eren els més afectats. Però aquest any va ser dur. Quedar-nos sense falla, sense diners, passar per el mal trago de veure-lo a d'ella i aquest dia quedar-nos en el que n'hi havia al mig dels 4 cantons i les 4 valles rodant i s'acaba la història. Dur, molt dur. Ara, per exemple, no podem muntar monument. Ens han llevat la ubicació del monument i a hores d'avui no tenim on anem a plantar el monument. Ni l'Ajuntament ni ningú ens ha dit on podem muntar-lo. Sí que ens han dit una idea, però aquesta idea està encara tot en l'aire. On muntarà 2021 o 2022 quan se pugui muntar un monument? Tres Morenes? No ho sabem. A fecha d'avui no ho sabem. Dins de la meva família el moment més dur va ser quan el meu germà deixa d'estar així i va ser un col molt fort
per la gent de la meva edat i per la gent del nostre entorn. Arribar a un puesto amb una persona que és molt coneguda i que porta molts anys en la falla i arrastra molt, perquè el meu germà, des que s'alçava fins que s'excitava, estava així i per tot, doncs és molt dur afrontar una circumstància així. Crec que el pitjor va ser a portes de les festes grans que ens anul·laren per culpa d'això. Les falles, perquè costa molt de preparar durant tot l'any algo a lo que 2 setmanes antes nos llevaren. Entonces, no sé, és com que te lleven un poc la il·lusió en aquest moment. Superar esta situació de pandèmia ens va costar a tots molt també, perquè és tornar a arrencar. Hi haurà famílies que decidiran que potser tenen que fer un paró hasta saber, perquè la situació econòmica està com està. Jo me recordo que se comentava, no? La gent es començava a comentar que s'anaven a anul·lar les falles, i me recordo que per el WhatsApp de la Junta pues era un poc en plan conya tots ahí, però com es van anul·lar? Això és impossible, això no... I clar, en el moment de que, me recordo que va ser, crec que va ser Josep el que ens passa per WhatsApp la notícia com a tal, va ser com... No pot ser, en sèrio? Vull dir, jo crec que fins a aquest moment no eren ni conscients de lo que se mos venia damunt de la pandèmia. Jo crec que fins a aquest moment ho vivíem tot un poc, com que no mos anava a tocar a nosaltres. Entonces va ser, no sé, va ser inclús raro. De fet, avui en dia encara ho parlem. És com que no mos creiem que tot això ha passat, vull dir... Jo la felicitat d'esta falla és el veure-la, la seva evolució. Que érem, ja t'he dit, eren 4 gats, és que érem així, érem 4 xiquets i els seus pares, i ara som una falla que és, penso jo, de les grans del Xemesí. A veure, per a mi, crec que per a molts de la Junta i molts fallers que estaguem aquest any va ser l'any que guanyarem el primer premi, perquè nosaltres hem apostat molt per artistes fallers, encara que per a nosaltres era nou, perquè jo tampoc havia tratat aquest tema, ens deixàvem aconsellar molt per la gent de fora, i pues, els primers anys tinguérem grans fallos contra tantes artistes fallers. Entonces l'any que guanyarem el primer premi per a nosaltres va ser molta festa. Jo recordo estar tots en la plaça, tots en un muntó, perquè claro, érem molts, però la nostra falla pues, claro, estava molt repartida, no estaven junts. I clar, va ser pues, quan se va nombrar el segon premi, gent que estava parlant, que no s'havia donat compte de si ens havien donat el premi o no, va ser un poc caos i locura. En un moment allí tots, i xiren tots a la plaça, tots al mateix rogle, i tots xillant, i vamos, va ser una festa tota la nit. Home, jo, com a mi, el moment millor va ser quan li passaren la banda a la meva filla i al so de la muixeranga. I això era... Home, pues jo crec que el nomenament de la primera fallera major, vull dir, això és una cosa que va fer història. No sé, a més ella no s'ho esperava, estava embarassada, en ningú moment s'esperava que se li nomenara, entonces això és una cosa que jo crec que quedarà per sempre. Al Xemesí viu 11 realitats al voltant de les falles. Cadascuna de les comissions falleres de la ciutat viu la festa d'una manera distinta i són els fallers qui la fan possible. Però per mi la falla és la família i és el compartir coses i el fer coses i, no sé, innovar i ocurrències que es dius, pues podíem fer això, podíem fer allò, també te dona aquest al·licient també del dia a dia i de poder desvincular-te un poc del tema de faena, que te pot portar també coses roïns, però vens així i desconnectes, és una manera també de desconnectar de lo que és la rutina del dia a dia. Són tots espectaculars, cada un en el seu gènit, en la seva manera de ser, però som tots una família i això és una vida més. Ha sigut la meva criança. M'han criat ells. És com si fos una família, la família meva de la falla. Perquè jo segur, jo no... És que durant la meva trajectòria vaig arrastrar les meves amigues i s'apuntaren i tot. Jo no s'han apuntat mai de l'alrededor meu. Les meves amigues sabien que quan venien falles jo ja desapareixia, fins que passaren falles. Pues per a mi és tot, podria dir, perquè mira, així he conegut a la meva dona, la meva nòvia, la meva dona. Jo crec que no soc fallera, jo soc cabanillera. I com jo, molta gent de la falla, vull dir, això no és meu, això de soc cabanillera és de la meva amiga Paqui Pacheco i és de veres, vull dir, jo visc la falla en Cabanilles. A mi porta'm a veure falles a València i admiraré els monuments, admiraré l'elegància de les coses. Aniré a una mascleta i
I vale, però a mi no me lleves els 3 dies del xemesí, vull dir, del xemesí i de la meva falla. Per mi, la meva falla, que no ningú me la toque. O sigui, és que per mi la meva falla som una família allí en la falla, perquè ens coneguem tots. Ja enguany és que te dones compte que te fa falta alguna cosa, t'has quedat en un buit, és com si se'n va un cercle volgut. Però per a mi les falles, a part d'un sentiment, són moltes coses. És una vida paral·lela a la que tu tens. Jo explicaria per una part el sentiment que tinguem la gent que han sigut fallera des de menuts i per l'altra part pues, la festa, perquè no sols és sentiment a les falles i el que t'aporta, perquè a mi m'ha portat molt estar en esta falla, moltes amistats que jo mai en la vida haver pensat que podia tindre les amistats o les amistats que he tingut quan he sigut fallera major. I també la festa de no sols de música i cubateo, sinó en plan de passar carrers, conèixer a gent en el carrer. A mi m'ha portat molt la festa de les falles. Que són coses que tens que viure per poder saber per realitat que sàpien què és el que sentim. Perquè n'hi ha que diu, és que cremeu una montona de diners, és que... Però n'hi ha que viure. N'hi ha que estar ahí i tindreu... portar-ho dins. Portar-ho dins. Jo pensava que, perquè jo quan t'ho sentia dir, pensava, no pot ser això, és una família. O sigui, patixes en ells, disfrutes en ells, i a més me fa molta risa perquè quan tenim que fer alguna cosa, pues faena, no? Pues en totes les cases n'hi ha coses que fer, i dius, que vull vindre i tal, i enseguida en aquest moment ningú s'apunta a la llista, i jo dic, això és com en les famílies, que per fer faena ningú està, però toca-los per esmorzar que apareixen tots. No són 3 dies a l'any, són moltes durant tot l'any. Jo ara, per exemple, ahir mateix en Mercadona, me diuen, ara que no tens falleria, què fas els dies de setmana? Diu, pues mira, m'ha apuntat al gimnasio. Enguany els dies de falles, el dia de falles jo estava per a ser per dins de casa i jo no sabia ni què fer. Jo li deia a vaig pillar, vestimos de fallera, i deia, hola, la vestida de fallera. Pues vaig estar a punt d'aixina, saps? Me va faltar el aire. Al final me vaig ficar la blusa i ja anava jo per dins de casa cantant i ballant. Jo què sé, jo crec que és que quan veus alguna il·lusió, al final li ho passes als que estan al costat de tu. Jo soc fallera, a mi quan me diuen, és que tu eres fallera. Sí, soc fallera de tot, de fer-me, a mi no m'importa fer-me el monyo 25 vegades, de vestir-me, no sols el bluso. Els 3 dies de falles tot el món els gaudix o... La resta de l'any és que són fallers, seguim vivint per la falla. I això ho tens que portar dins. Sí, a mi jo penso avui, si llevaren les falles, a mi me mataven. Gràcies. Gràcies per transmetre la passió que sentiu per aquesta festa, per lluitar i fer que la història de les falles siga cada vegada més llarga i per fer de la festa dels valencians una de les coses per la qual tots ens tenim que sentir orgullosos.